Era la nit de Nadal. El Pare Noel estava llest per sortir des del Pol Nord a repartir regals a tots els nens. Com cada any, va pujar al seu trineu arrossegat per rens voladors i va aclarir el cel amb la seva vareta màgica. Mentre volava pel cel, el vent va començar a bufar amb molta força i el trineu es va desviar del seu recorregut. Abans que el Pare Noel pogués reaccionar, es va trobar perdut a l'espai, envoltat d'estrelles brillants i planetes desconeguts. El Pare Noel no sabia què fer. No tenia ni idea d'on era i tenia por de no poder tornar a temps a la Terra per lliurar tots els regals. De cop i volta, va recordar que tenia la seva vareta màgica amb ell. No l'havia fet servir mai per anar de l'espai a la Terra, però volia trobar la manera d'aconseguir-ho. Va començar a dibuixar cercles a l'aire amb la vareta, cada cop més grans. A mesura que el cercle s'anava expandint, anava formant un forat a l'espai. Va pujar al trineu i va cridar: «Arri, rens voladors!» Els rens van posar-se a córrer i es van llançar pel forat. Seguint el corrent, va volar a gran velocitat de tornada a la Terra. Quan va arribar-hi, s'estava fent de dia i els nens s'anaven despertant. El Pare Noel no tenia temps d'entrar a totes les cases i repartir els regals. Per això, va decidir deixar-los al jardí o a la porta de cada casa, trucar al timbre i marxar. Els nens, en obrir la porta i veure els regals, van començar a saltar d'alegria. Van treure els embolcalls i van repartir les joguines amb els seus veïns. Tots estaven molt feliços i agraïts. El Pare Noel, des de lluny, somreia veient els nens gaudir dels regals. Satisfet d'haver fet l'entrega dels regals a temps i amb un somriure a la cara, va tornar al Pol Nord. Des d'aquell dia, el Pare Noel mai més no es va tornar a perdre per l'espai. Va dibuixar-se un mapa d'estrelles per seguir-les i evitar qualsevol desviació. També es va assegurar de tenir prou aliments pels seus rens i una bona comunicació amb el Pol Nord per qualsevol emergència. Cada any, els nens deixen galetes i llet al Pare Noel i ell els reparteix els regals. Amb el cor ple d'amor i alegria, ens continua fent feliços per Nadal.